Molt bé, doncs comencem el col·loqui. La veritat és que ens has emocionat amb aquest últim fragment. Suposo que vosaltres també, cada vegada que la veieu, alguna cosa deveu notar. Tenies expressió de sargento de hierro, eh? Jo m'ha recordat una mica l'Emili, eh? Allò de... Somos un equipo, eh? Senyor, sí, senyor! No, però... En aquell moment ens estàvem jugant molt i... No pots demanar que l'equip s'hi deixi la vida si tu no te la deixes, no? Llavors, predica amb l'exemple. Però l'ha sortit... o sigui, es nota que estaves dient el que senties perquè t'ha sortit com si t'ho haguessis après de memòria, però estic segur que no t'ho havies après de memòria. No, jo crec que sempre has de saber què és el que vols comunicar, no com comunicar-ho, perquè si no penso que et fas artificial. Però sí que has de saber el que... Jo el que li volia fer entendre a l'equip era que no era just el que ens estava passant, perquè durant tot l'any estàs treballant molt, ens havíem trobat en una situació molt complicada, no havíem tingut ajuda de ningú i en aquells moments érem nosaltres contra el món i l'única gent que ens podia ajudar era el Palau, i teníem que fer veure-li a l'equip que el Palau jugava amb nosaltres, perquè no tenim mai el Palau com el teníem aquell dia. S'havia creat a l'entorn de que podíem, i nosaltres estàvem convençuts de que ho faríem, o sigui, no teníem cap dubte de que ho faríem, no? I bueno, i així va anar. Hi ha una frase que he apuntat que els hi dius a la xerrada, aquesta, que és un tipus de filosofia que és difícil d'aplicar en una societat exigent al curt termini, en les empreses que demanen objectius a final de cada temporada, en el cas dels equips dels esports, no? En els caps en el camp dels esports, diu: hi ha partits que no tenen a veure amb guanyar una Copa d'Europa, que en guanyar o perdre una Copa d'Europa, que tenen a veure amb una que puguis dir, anem a fer una cosa que d'aquí 15 anys ens en recordarem. És a dir, de fer alguna cosa que transcendeixi. Partits que marquen una inflexió, que marquen un abans i un després, que marquen un vestidor perquè aquests joves puguin viure-ho, puguin transmetre-ho als pròxims joves que vinguin i que marquin com el caràcter i la identitat d'un vestidor. Però això, en general, a la vida, això, tots, a les nostres feines, no? Això costa molt, perquè estem molt obligats pel curt termini, pels resultats immediats. A tu el que et demanava és que guanyessis la Copa d'Europa, però en canvi tu els estaves demanant una altra cosa. És que moltes vegades mirar més enllà ens fa perdre el pas immediat, no? I nosaltres tenim aquest problema. O sigui, el que us he explicat abans, que comencem amb la temporada amb tots els títols guanyats i la gent sembla que estigui esperant aviam quan en perdem un, és així. Aquest és realment el sentiment que jo tinc com a entrenador, que el meu estat té, i estic convençut que els meus jugadors també, o sigui, i el capità igual. És a dir, no és just això, perquè mai tenim una valoració bona de la nostra feina. Mai. I portar això és complicat. Llavors, jo l'any passat recordo quan es va perdre la final, quan vam perdre en els penals la semifinal de la Champions, jo vaig sortir dient que el gran responsable era jo, i és veritat, jo sempre sóc el responsable. De les derrotes, de totes. De les victòries ho són els jugadors, sempre. Perquè això és la forma que està establert així i és la forma de protegir l'equip. L'equip d'això es té que fer més fort. I quan caus, doncs no queda més remei que tornar-te a aixecar. I hi ha molta gent que no vol que t'aixequis, però això ho fa encara més. O sigui, que notes que vosaltres aneu descomptant títols. Sortiu amb 7 títols guanyats. No, tu no. Llavors, és així. I aneu descomptant. Sí, sí. I cada descompte, clar. Sí, bueno, i sense descomptar, perquè aquest any hem perdut un partit que no venia res a compte, al camp del Ploc, i ens van caure, bueno, em van caure per tot arreu. Aviam, si no ens juguem res. Hem de pensar en que això són 7-8 mesos que tens que arribar. És complicat, no? Però segueixo sent un privilegiat d'estar en el lloc on estic, perquè faig la feina que m'agrada, gaudeixo d'uns jugadors espectaculars i gaudeixo de la meva feina. Però de tota manera, no tothom, evidentment, té la mateixa filosofia ni encara la seva feina, i parlo també d'un club esportiu o d'un vestidor, de la mateixa manera. Jo vaig tenir biogràficament la possibilitat de sentir desenes, potser algun centenar de rodes de premsa de Johan Cruyff, que és un tipus amb filosofia de la vida i amb filosofia de la gestió. I ell sempre, algunes vegades li dèiem, ja t'estàs posant medalles, diu, bueno, diu, normal, oi que quan perdo els pals són per mi, doncs quan guanyo també. Ja, però la societat canvia. El meu fill no pensa com pensava jo quan tenia la seva edat, no? I
els organismes són vius i s'han d'adaptar a la realitat de la societat. Vols dir que allò era una filosofia que s'ha quedat antiquada? Sí, no és la que es correspon a l'actualitat, sota el meu punt de vista. Jo crec que la societat canvia, nosaltres estem a dintre d'una societat i nosaltres ens hem d'adaptar a això. I jo recordo que quan a mi la primera vegada el Valero em va dir vine a entrenar amb el primer equip, és que, vaja, tremolava. I avui en dia, quan li dius a un nano vine a entrenar amb el primer equip, i és que no sé si la nòvia o no sé si... I jo diu, ara, què passa? Què passa? Però dius, és que et passa a tu? No, és que passa en tots els aspectes de la vida. O sigui, és com voler, quan ens parlen de la crisi, voler dir, no, jo la crisi... No estic, no, la crisi també et toca. Toca d'una altra forma, però tu estàs a dintre. Sí, vols dir que els nanos tenen com de tot i costa més motivar-los i els has d'explicar les coses... Els és més fàcil, crec que és més fàcil per ells, ara. Gràcies. Crec que és més fàcil? Crec que tenen la vida més fàcil, ara. Ja. Sí? Ara? Sí. Tu has criticat mai un jugador en públic? Una vegada. A la premsa? No. No. No ho faré mai. Torno a Cruyff, em deia, jo quan critico un jugador en públic ja fa 3 mesos que l'estic advertint en privat. Bueno, jo, i llavors, com que no em fa cas, aleshores... Jo crec que hi ha altres formes. No valoro. És i si un tio no t'està rendint el que esperes, què fas? Doncs a la grada o a la banqueta. Quan arribi el partit important ja veus el que hi ha. Hi ha explicacions o no cal? No, jo crec que hi ha moments, no? Hi ha moments i hi ha explicacions per cada cosa. Jo crec que el primer, quan tu creus que... El primer que has de valorar és si al jugador no li surten les coses, l'encert o l'actitud. Si és una qüestió d'encert, hi ha que ser pacient. L'encert, has dit abans, es negocia. Sí. I jo sempre li dic, hi ha alguns jugadors que són especialistes en alguna cosa. Nosaltres tenim un jugador ara mateix que per mi és un llançador a distància, és un jugador en creixement i que jo ja li he dit més d'una vegada, tu estàs aquí per llançar. I has de llançar. Llença 15 vegades, llença 15. Si tu llences 15 vegades i fas un gol, el problema és meu. Perquè jo sóc el que t'estic dient que facis una cosa, tu l'estàs fent i jo insisteixo en algú que potser m'estic equivocant. Però si tu no llences 15 vegades i llences una, te n'aniràs a la banqueta perquè no estàs fent el que jo t'estic dient. És així de senzill. Jo tinc que tindre la potestat de poder equivocar-me jo perquè jo puc arreglar-ho. Tu no, tu has de fer el que et diuen. I aquest és el funcionament de la disciplina de dintre de l'equip. Tothom té que tindre clar quina és la seva funció. Jo sempre els dic als jugadors que l'únic camí per guanyar és jugar bé. I jugar bé requereix, per nosaltres, en el nostre model de joc, 3 o 4 coses. Una, defendre. Defendre, s'ha de defendre. La defensa és actitud. Després els altres poden ser bons, però si tu actitudinalment vols defendre, pots. Després els altres són molt bons. Va? No vull ficar-me amb el partit d'ahir del Boateng, clar que vol defendre. Però es desmaia. Bueno, una altra cosa és que li disparin. Però el problema està en això, és a dir, els jugadors han de saber què és el que vols, però a darrere, allà no fa falta tant de talent, allà el que fa falta són nassos, per no dir una altra cosa. I això no es negocia.